El síndic insisteix en un crit pel diàleg i per la solució democràtica, tranquil·la i serena, del problema que s'ha plantejat entre Catalunya i l'estat espanyol. Vam advertir a tots els nostres col·legues europeus, al Comissari de Drets Humans, a l'Agència de Drets Fonamentals, a la Defensora del Poble i a tots els defensors d'Europa i de l'estat espanyol, que estàvem vivint una situació on es podien produir atemptats claríssims als drets fonamentals que estan recollits als codis europeus. Ens referíem a la llibertat de reunió, a la llibertat d'expressió, al que era la llibertat d'impremta, als drets de comunicació i a una actuació desproporcionada per via penal, com la que va emprendre el fiscal general, perseguint més de 700 alcaldes amb investigació com a imputats, amb un motiu de delicte en fase tentativa, sense cobertura legal, perquè hi havia una actuació judicial i amb desproporció a el que mana la pròpia llei espanyola. Però els esdeveniments d'aquest matí han desbordat aquelles previsions. En tant quant, per una banda, des d'una sola causa judicial, la que està encetada a partir dels fets de l'entorn de declaracions del senador Vidal, ha servit i ha justificat a un jutge i a la Guàrdia Civil per irrompre pràcticament a les dependències que els ha semblat, a totes les que els ha semblat del govern de Catalunya, per fer escorcolls, per requisar material i per detenir persones, en aquest sentit, amb una enorme transgressió de lo que és l'encàrrec judicial legal per una sola causa, que no pot ser utilitzada contra tot un sistema d'autogovern i que no pot donar objecte fins i tot a detencions en persones que no han posat la més mínima resistència i que, per tant, se'ls ha transgredit també un dret tan important com és la privació de llibertat. I també ha servit perquè es bloquegin els comptes financers de la Generalitat de Catalunya pel pagament de transferències socials o de serveis bàsics o de nòmines sense respectar la pròpia Constitució espanyola. És pràcticament una befa basar-se en l'estabilitat pressupostària com si les possibles despeses en una consulta electoral de la que es parlava pogués provocar la inestabilitat pressupostària de l'estat espanyol. I, a més, és un no respecte dels procediments constitucionals i legals quan no s'ha tingut en compte que la Constitució té un article, el 153, que, com ha dit en diverses sentències del Constitucional, és el que s'ha de fer servir pel control ordinari de les comunitats, ja sigui per via del mateix tribunal, per actuació del govern en temes de competències delegades o pel contenciós administratiu o pel Tribunal de Comptes. I si el control ordinari no funciona, com diu la Constitució i el mateix tribunal, hi ha articles com el del 155 per controls extraordinaris que demanen requeriments, justificació, debat en el Senat i explicitació de quina legalitat es vol defensar. Res d'això ha estat respectat. Per tant, és un abús extralegal i inconstitucional el que es posa en marxa i que atenta a drets col·lectius i atenta a drets individuals. Això també nosaltres, com a síndic, informarem a les autoritats europees i al propi defensor del poble d'Espanya perquè en la part que li toca faci els estudis pertinents i actuï de forma conseqüent. Apel·lem de nou a que no es pot solucionar problemes de drets ni problemes de diàleg democràtic per vies penals. I tant de bo tothom, començant pels que tenen més capacitat de convocar aquest diàleg, s'encetés un treball allà on es pot resoldre un problema en aquests moments d'aparença tan greu.